Aquí, ara entrarem. Llavors vaig dibuixar la vaca cega, que la pobra es posa a vendre pipons de la 11, perquè de que cega, per guanyar-se la gana. Comença per dir que la vaca cega és un poema. Sí, però no ho llegeixo perquè ja alguns quedals que ens Home, no, No, dona, no. Francina, llegeix el poema. Llegeix el poema. Llegeix el poema. Llegeix el poema. Hoy domingo ha sido un día nublado, han anunciado lluvia, deciden ir a los encantos de los libros de San Antonio. Es que no sé escribir en catalán, No. Están en la calle Urgell y es un espacio cubierto. Hacía mucho tiempo que no había ido. Ha sido muy agradable. Ahora llevo más de 50 años en el Hospitalet, pero mis primeros 25 años fueron en el Poble Sec. Por eso lo de los encants me es muy familiar. Me he comprado 3 libros. No cal que leer 5 libros en la tienda. Siguiendo con el tema de los libros, tengo uno que me hacían leer en la academia y era Hojas literarias para niños. Pone que fue declarado este libro de utilidad para la enseñanza en el 5 de octubre de 1916. Corregido y mejorado conforme a lo que se previene en las disposiciones vigentes. 10ª edición 1944. Tenía 8 años del colegio, que es cuando lo leía yo. 10, 12 años leía esto. Y en aquel momento no me fijé en todos estos datos. Esto ha sido después, en realidad no hace tanto tiempo. O sea, que leía La vaca ciega de Joan Margall sin preocuparme que fuera en catalán o en castellano. Había otros escritores y poetas catalanes, todos en castellano. Era lo normal. Si este libro se editó por primera vez en 1916 para toda España, igual se hizo así para que los niños del país conocieran a todos los autores. No seamos mal pensados. Todo esto lo pienso después de tantos años. Además de esta 10ª edición, al final hay una poesía titulada Franco y la letra para el himno español, obra de José María Pemán, muy interesante. ¿Conocéis a José María Pemán? No sabem. Señor falangista, no recordo. Afortunadament no. Tira un estúpido vero. Que llegeixi una jove o que llegeixi... Antònia. Us ensenyaré per passar el rato. Antònia, llegeix. Va, l'Antònia llegirà La vaca cega. Que llegeixi la vaca cega, que és La vaca interessant. cega la Ella. La llegeix l'Antònia. Que és maca. Vinga, Antònia, és un poema molt xulo. És molt un poema molt maco. Vinga, aquí. Espera un moment. Espera't, Un moment. si m'equivoco, bueno, si res una mica no feu cas. Vols lentes, bé? No, veig més a prop que de lluny. Molt bé. Poema. Topant de cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el bailet va buidar-li un ull i un altre. Se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a beurar-se a la font com en solia, més no amb el ferm posat d'altres vegades, ni amb els seus companyes no ve tota sola. No, ve tota sola. Sus companyes, pels cingles, per les comes, pel silenci dels prats i la ribera, fan drincar de l'escallot mentre pasturen l'herba fresca a l'atzar. Ella cauria. Topa de morro en l'esmolada pica i recula afrontada, però torna i abaixa el cap a l'aigua i veu calmosa. Veu poc, sense gaire set. Després aixeca el cel, enorme, l'embanyada testa amb un gran gest tràgic. Parpelleja damunt les mortes nines i se'n torna orfe de llum sota el sol que crema, vacil·lant pels camins inoblidables, brandant lànguidament. Si alguna també pot, si volem també la Sílvia em pot llegir. Sí, clar, molt bé. Ei, molt bé. També. Molt bé, fantàstic. Clar que sí. Bueno, això no sé si en té un altre. En té un altre? Sí que hi ha alguna més, ara buscarem. Bueno, la Francina ens ha convidat a casa seva. Sorpresa. Anem a casa de la Francina, doncs. Ensenyarà les seves pintures. És que es vol ensenyar. La Francina ens ensenyarà les seves pintures. Hem de passar una miqueta més endavant, si no ens quedem fora. Noies. A veure. Senyora feia model, que em sembla molt òptim,
Això no està copiat d'un llibre que em va ir lluny, no? Això són... Sí, però no faig autoretrat, sí. O dibuixo un vàter, o la cuina, o també. Això, tots els números ja, eh? El 1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, 7, 8, 9 i 10. Aquest també és una cara amb petites cares, que és una composició. I això és també una composició d'apunts que faig al natural, de persones així, que els he juntat aquí i fet la composició. I aquest és el que us volia ensenyar. Mira, vaig fer unes sirenes. Tothom les va trobar molt boniques, molt maques. Ai, que maques! I em va atipar de sentir que tan maques. Dic, faré uns sirenos. Què em va passar amb els sirenos? No van tenir èxit perquè els van trobar afeminats. Hòstia, dic, bueno. Llavors ja em vaig antipar, dic, doncs ara faré aquestes. Sirenes ja grans. Una que s'ha mort, pobra. Ai, pobra. Doncs què penseu que van dir d'aquestes? Va haver una persona que va dir, quin fàstic. Jo em diverteixo més amb el que em diu la gent. Agrada més aquesta, no? Esclar, tothom, m'agrada. Ai, que maca, ai, que maca. Molt natural, és curiós, eh? I aquí, mira, això de les sirenes em fa gràcia perquè els tinc aquí, això és inventat. I feien bombolles a la catedral i veia la gent i em va fer gràcia. La Sílvia també dibuixa molt I això, no, aquesta és copiada natural, del model, no li anava aquesta noia, sí. Bueno, en vez de parlar us ensenyo coses, eh? Que bonic. Un talent, ben bé. Molt talent, molt bonic. Sí, aquesta no. Bueno, I té molta cosa més, perquè té una sèrie de pintures de dracs. sí, de Sant Jordi i tot això, però... Jo he deixat totes aquestes carpetes estan plenes de dibuixos. Això, de dibuixos, ara. Molta. El del mexicà m'ha encantat, eh? Sí, i d'un treball suelto normalment, però quan poses se'l recull i té una certa gràcia, sí, és un personatge que a mi també m'agrada molt. I aquell altre xicot és Mira, gaire. un caretge. Sí, això és inventat. I aquest era el meu fill més gran, de petitet, amb un paraigua que em feia gràcia i d'inventar m'invento moltes coses. I aquest què representa? Pues ja ho pots veure, la jove, la bellesa i l'amor. Les etapes de la vida. Ja es veu. Mira, correcte, en vez de parlar us he ensenyat tot això. Ja no podem anar.